Comencem, sí, perquè si no. Hola, molt bon dia. Benvinguts i benvingudes. El meu nom és Maria Passalacqua i a nom del Club EMAS us agraeixo la vostra participació avui. Abans de començar faré una petita comunicació de servició necessària. Els lavabos estan sortint a la dreta i a la dreta i pujant les escales. Després farem un coffee, aquest coffee el servirem en la sala que està com diagonal a nosaltres, a l'altra banda del pati, i si hi ha alguna persona que té al·lèrgies o intoleràncies, si us plau, que ho avisi el personal de sala perquè hi ha productes específics per cobrir les vostres necessitats. Després, en el coffee break, hi haurà una capsa que tindrà unes bossetes d'aquestes de paper. I això ja és la primera bona pràctica que podeu aprendre avui. És una cosa que fem des de fa molts anys al Club EMAS, i és que quan fem un esdeveniment, com que encara que sempre planifiquis, encara que li diguis a la gent, si us plau, que si no ve, que avisi, etcètera, etcètera, sempre sobren coses al càtering. Llavors la idea és que quan s'hagi acabat el servei, qui vulgui pot agafar una d'aquestes bosses i agafar el que us vingui de gust per més tard, per al berenar, per aquesta tarda quan aneu a recollir els nens al col·le o per demà a l'esmorzar o per quan sigui. Però l'important és que no es quedi menjar malbaratat. ¿Vale? Després de la jornada, la propera setmana us enviarem una breu enquesta, us demanarem, si us plau, que la ompliu, i també us passarem l'enllaç per poder descarregar el material de la jornada. Aquí hi haurà unes fitxes amb les bones pràctiques, amb indicadors, etc. I l'última cosa, en cas d'emergència, si haguéssim de sortir, evacuar la sala, ho haurem de fer per aquella porta, i bàsicament és fer el recorregut que heu fet per venir aquí. I el punt de trobada és a la zona verda que està just davant de l'Hotel Alimara, a l'entrada principal. No ha de passar res, però sempre fa bé saber-ho. ¿Vale? I bueno, ara jo vull donar les gràcies primer a l'Agència de Residus de Catalunya, perquè aquest projecte ha estat possible gràcies al suport que hem tingut d'ells, no solament des del punt de vista econòmic, que és una línia d'ajuts que té l'Agència de Residus, sinó també per tot el suport que he tingut al llarg del desenvolupament del projecte. També vull donar les gràcies al grup d'hotels pilot que s'han arriscat a participar en aquest projecte. Sabem que us hem tocat els nassos per moltes coses, criticat amb carinyo, però criticat, hem debatut moltes coses i crec que pel camí hem après tots vosaltres i nosaltres, i per tant moltes gràcies per la vostra participació i per haver resistit fins ara, no obstant la pandèmia i totes les situacions extraordinàries que hem viscut en aquests darrers anys. I en particular vull donar les gràcies a la Eva, a la Gemma, a la Cristina, a la Laura, a l'Isascun, al Jesús, al Jordi i als seus equips per el temps que ens han dedicat i per la seva paciència. Després també vull donar les gràcies a alguns dels proveïdors que s'han apropat al projecte amb curiositat i amb ganes d'explorar vies de col·laboració i fer coses. Com veurem després, aquestes sinergies amb els proveïdors i amb tota la cadena de valor són essencials per poder avançar tots plegats. Els ponents que tindrem avui, aquí i els connectats online, i a vosaltres per venir avui i també als equips tècnics que ens acompanyen i que faran que tot funcioni bé, i si passa alguna cosa, pues, sempre passen coses, o sigui, ja ho superaré. Vale, pues moltes gràcies, i ara amb vosaltres l'Alfred Vara de l'Agència de Residus de Catalunya. Gràcies, Maria, i gràcies a tots. Fa goig veure la sala tal com està, senyal de que el projecte té interès per si mateix, o sigui, té interès i tothom esteu interessats en conèixer una mica les conclusions del projecte, la qual cosa doncs, m'agrada especialment. I gràcies per convidar l'agència. Sí, us vam donar una subvenció en un procés competitiu. Per tant, si veu rebre una subvenció en un procés competitiu és que el projecte s'ho valia. Per tant, com a grans xifres, perquè tingueu constància una mica de la competitivitat d'aquesta línia de subvencions,
A l'última convocatòria es van presentar més de 200 projectes, van sortir atorgats al voltant de 90. Per tant, més de la meitat dels projectes que es presenten no arriben a rebre subvenció, doncs, perquè la dotació finalment de la línia és limitada i el procés competitiu ens permet, doncs, escollir els millors d'aquests projectes que es presenten. Val? Per tant, felicitats a vosaltres per presentar una bona proposta i per arribar a les conclusions que espero compartireu amb tots nosaltres durant la sessió d'avui i que estarem superinteressats en conèixer una mica més a fons. Un projecte que ha abordat una problemàtica de... és molt seductor que un sector es plantegi avançar amb la circularitat de tot aquest sector. Val? I que sorgeixi el projecte des del propi sector és per reconèixer aquest interès i aquesta vocació de tirar endavant amb circularitat. I en aquest sentit, felicitar-vos també per avançar d'aquesta manera. És a dir, anem més enllà del que ens demana la norma, perquè avançar en circularitat és avançar en fer complir la norma, però no únicament la norma, sinó anar més enllà, fer complir un compromís amb el medi ambient, fent-ho d'alguna forma que sigui compatible amb la competitivitat de l'empresa. Per tant, economia circular és protecció del medi ambient, però és també competitivitat. El projecte Circhotel no us l'explicaré gaire, o sigui, per mi és paradigmàtic una mica de tota la feina feta, els objectius d'aplicació efectiva de la jerarquia de residus, preparar-nos per l'aplicació de directives com la directiva de plàstics d'un sol ús o les directives de residus, la contribució al Pla de Prevenció de Malbaratament Alimentari a Catalunya són objectius inicials del projecte, trencar barreres per a l'aplicació de l'economia circular, per tant, també identificar aquestes barreres, implantar sinergies per assegurar segones vides de productes. Tot això està molt bé i el fet de que ho hagueu fet com un projecte pilot i, per tant, amb la participació d'empreses representatives del sector, moltes d'elles també amb certificació EMAS, o sigui, amb registre EMAS i, per tant, alineat amb les polítiques també del Departament d'Acció Climàtica, doncs ens omple d'orgull. Per tant, EMAS, que ja de per si és fer les coses ben fetes en matèria ambiental, doncs anem un pas més enllà i avancem en circularitat. Plantegeu... La meva presentació ha de ser necessàriament curta i voleu avançar... també es planteja de la mà de l'administració i, per tant, avançar amb aquesta circularitat conjuntament amb nosaltres. I aquí sí que deixeu-me dir alguna cosa important. L'agència és part del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, però no som els únics interlocutors del sector, també hi ha altres interlocutors del sector amb els quals també estem col·laborant de forma, darrerament de forma cada vegada més habitual, com són la Direcció General de Turisme, l'Agència Catalana del Turisme. Per tant, aquest procés d'avenç ha de ser conjunt entre totes les administracions i, per tant, les aportacions les farem d'acord tots junts per fer-ho possible. Hi ha algunes conclusions que apel·len a aquesta necessitat de concertació amb les administracions i jo us diria que més enllà de les conclusions que sorgeixen del propi projecte, les feu extensives al sector. És a dir, ara us cal, com a responsables del projecte, elevar aquestes propostes i aquestes línies d'acció a tot el sector. Aquesta jornada d'avui és un exemple que té aquest objectiu de traslladar conclusions i bones pràctiques a tot el sector, però més enllà d'això, doncs, hem d'arribar a processos de concertació més amunt. En aquest sentit, i en el marc del full de ruta de l'economia circular de Catalunya, que s'està treballant des del Departament d'Acció Climàtica, d'acord amb altres departaments, com el Departament d'Empresa també i altres departaments de la Generalitat, doncs, sorgeix o s'hi està fixant la possibilitat d'arribar a instruments de col·laboració amb els sectors, com ja s'està fent amb altres sectors en aquests moments. És una línia bona, però una línia que ha de partir... Quan parlem d'avançar concertadament, avancem amb el supòsit que anem molt més enllà del compliment de la legislació. Jo aquí voldria aturar-me un momentet i és que el primer pas en el que hauríem d'avançar tots plegats és en el compliment estricte de la legislació actual.
És un problema que tenim identificat, que afecta a molts sectors, no és l'únic el sector turístic o el sector hoteler, però afecta també aquest sector. I per tant, us diria, avancem amb instruments voluntaris, sí, però avancem amb instruments voluntaris un cop tinguem resolt determinats temes de compliment legal. En aquest sentit, convidar-vos també a participar. Tenim aquí la Teresa Guerrero, la cap del Departament de Foment de la Recollida Selectiva, que m'acaba d'explicar també que tenim una línia oberta, molt ben dotada econòmicament, adreçada a millorar el comportament en la recollida selectiva dels residus, entre altres, també les organitzacions que impacten la recollida selectiva dels residus, com són els hotels. Aquesta línia de subvenció està oberta fins al 16 de març, està orientada principalment als residus orgànics, als bioresidus, i per tant caldria que el projecte estigués orientat en aquesta direcció de forma prioritària. L'únic límit en quant a quantia econòmica són els 200.000 euros que ens marca el reglament de mínimis en 3 anys. Per tant, mentre estigueu complint el reglament de mínimis no hi hauria limitació en aquest sentit. I un tema també molt important és que està dotada fins al 90% de l'import del projecte en línia de subvenció. Vale? 90% és molt. És, jo diria que de les línies més intenses que s'han fet mai des de l'agència. I que no només, o sigui, afecta a equipaments, a formació dels treballadors, etc. Per tant, mireu-vos amb calma aquesta línia de subvenció, aquelles organitzacions del sector que tingueu interès en avançar en la línia de millorar la recollida selectiva dels residus. Dir-vos que, més enllà de la informació que tenim al nostre web sobre aquesta línia de subvenció que està oberta, com dic, fins al 16 de març, també trobareu, es va organitzar fa una setmana, el 14 de febrer, un webinar explicant aquesta línia de subvencions, que el podeu trobar tant a la web de l'agència com a la web de la plataforma de residus municipals. I allà podeu doncs, trobar tota la informació en relació a aquesta línia de subvenció. No vull dir res més perquè tinc un temps limitat, només agrair un cop més la invitació que ens ha fet el projecte a participar en l'obertura d'aquesta sessió i convidar-vos a escoltar totes les aportacions que es fan al llarg del matí d'avui. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert, Alfred. I ara tenim en connexió a Marie-Hélène Pradin, from the European Commission DG for Internal Market, Industry, Entrepreneurship and SMEs, Ecosystem 2, Tourism and Proximity. Welcome, Marie-Hélène. Good morning. Yes, good morning. Can you hear me? Yes, perfect. Thank you. Yeah. Okay, very good. Thanks a lot, Sorin, for not being with you today, but it's already complicated. I mean, with our agenda to travel to do new missions. But I'm very happy to be with you, at least online, and to present you the role the circular economy in the EU tourism policy has and plays as well. I will start, I have a presentation. I will start going from the general framework to more particularly to the circular economy. Maybe first let me give you the general framework. I have a problem to change the slides. I don't know if someone can do it for me. Yes, very good. Thanks a lot. So the slide you see on the screen gives you the general framework in which the tourism policy takes place today. You maybe some of you heard about the transition pathway we launched last year and published last year. It is following the adoption of the updated industrial strategy. Last year, the Commission decided to launch this process to identify with the stakeholders the actions that would help the sectors, all ecosystems, in fact, to come closer to the twin transition, to the green and digital transition, and to, in the end as well, become more resilient after the pandemic.
And because of tourism was probably the most hit by the pandemic, it was chosen as a priority. And we developed this transition pathway. So it's a full process. And you see in the, on the screen on the left side, what we did first, we launched a staff working document in June 2021 with some ideas. We had a large consultation with all our stakeholders, first online, and we organized some workshops. It was really a very inclusive process with also other EU institutions, the Council, the European Parliament, the Member States. And in the end, we published a policy report in February 2022. It is available in all languages, so in Spanish as well, not in Catalan, I'm sorry, but in Spanish. And since the publication of this report, based on the actions identified, we work on the implementation of these actions. And this is a right side of the screen, which is, I mean, we call for all stakeholders for commitments. I mean, because identifying the actions is one thing, but now we have to implement them. So we call for these commitments for sharing best practices, etc. We want to develop as well some tools to help for this implementation, and in particular, an online platform that should be available more or less in a year, to which all stakeholders will be able to connect to see the commitments already made, to see where we are with the implementation of these actions. And we plan as well to have an evaluation of the progress, yearly evaluation, and as well a more substantial evaluation every 3 years. So this is the framework in which we are working here today. And on the next slide. Yeah, thank you. You will see again the key elements of this transition pathway. So commitment from stakeholders. This is the inclusive approach on which this transition pathway is based. It's really from the stakeholders that we receive the commitments. We have as well the commitment, the engagement of different EU institutions and member states. And in particular, last year in December, the Council adopted Council conclusions, which are setting up the EU agenda for tourism until 2030, and endorsing, in a way, the actions we identified in the pathway as well. I already spoke about some tools, about the platform, but we are also putting in place a Commission expert group that will be composed of 50 stakeholders. The call is still open, so if you are interested, do not hesitate to become a candidate. So we will select 50 stakeholders, and the role of this expert group will be to follow up the implementation of the pathway. And of course, we have a lot of communication actions. We have a lot of exchanges with our stakeholders. We had a meeting recently on the 7th of February. Maybe some of you participated in this meeting. And we will have this yearly assessment with the idea, the objective to form really a community and work together to the implementation of these actions. And we would like to call this community Together for EU Tourism, T4T. So on the next slide, you see where we are with the co-implementation of the pathway. We collected up to now almost 300 pages, 260 pages published in end of 2022, covering a lot of topics from 142 organizations, a lot of member states. So if you are interested to see these pages, you have the link on the screen. We can circulate it, the slide after my presentation, no problem. And of course, you are very welcome to send pledges as well on your side if you want to contribute to this transition pathway.
On the next slide, you see the different actions we have identified under this pathway. 70 actions grouped under key topic areas: digital, green, policy and governance, and skills and resilience. I mean, I'm not going to enter into the details of each of them, but it gives you the large scope of actions identified under the pathway. Now, to come more specifically to the green transition and to the circular economy that interests you today, on the next slide, you will see the actions under the green transition identified for the green transition. And in particular, the second one, which is the circularity of tourism services. So as you see, I mean, it is an action that we have clearly identified under this the pathway. And we will be very happy to receive some commitments from your side concerning the implementation of this action. Now, on the next slide, you see as well what else the Commission is doing concerning circular economy for tourism. You maybe know that there are quite a lot of initiatives ongoing, not specifically for tourism, but I mean, tourism is concerned as well under this initiative. You have a short list on the screen, separating bio waste. It is a new waste framework directive, which is now adopted. I mean, we should be adopted or entering into force in the at the end of the year. There is also the reducing the packaging waste and reuse and recycle. There is a proposal currently discussed on the table, and developing as well product environmental footprint category rules for hotel accommodation. Here we have a call for tender, which is ongoing to improve, to build up a methodology concerning these footprint rules. So all this is are converging actions the Commission is putting in place, is working on to improve the circularity in the economy and in particular in the tourism ecosystem. On the next slides, you can see some support that could be interested as well for you to know concerning the green transition, some studies and some projects ongoing. We published last year in September 2022 a study on unbalanced tourism growth and destination, which refers to over-tourism. We have also other actions ongoing under the single market programs. We try to boost sustainable tourism development. I mean, there are quite a lot of ongoing actions. You have the links on the slide. And again, I mean, when we will circulate the slide, you will be able to see more about this concretely. Last slide, the next one, identifies the funding that could be mobilized for this transition and for circularity in particular. We don't have a dedicated program for tourism at EU level or a dedicated budget line for tourism. So it means that tourism can benefit from a lot of funding programs, 15 altogether. We published a guide online which could help you to identify which funding could be relevant to help you to progress towards the twin transition. You have the link on the screen. It's an interactive guide, meaning you you enter who you are, an NGO, an institutional organization, a region, a private industry, and then you can identify as well your projects, and you will be guided to the EU fund which would be the most suitable for you. So we have some open EU funding opportunities today. You have also the link, and you have also
a lot of different programs available towards which you could maybe find some support and some help to have some EU funding. Voilà, I will stop there, concluding that circular tourism services, as you saw, is one of the action we targeted, one of the core action, I would say, we targeted under the EU transition pathway, under the framework we have now since 2022. We have already received some pledges, some commitments to implement this, to that contribute to the action on circularity of the hospitality industry, including from the Catalan Tourist Board and from the Directorate for Tourism of the Catalan government. So, I mean, your representatives are fully in the co-implementation of these actions. As I said, I mean, we welcome any new project and invite you, all of you, to mobilize and let us know if you have new commitments, new pledges that you would like to share with us. I will share, as I said, the presentation, and you will have all the links you could need to know more about it. But for now, I mean, if you already have some questions, I mean, I will be happy to answer them. Thank you. No? Okay. Marie-Hélène, thank you very much for being with us today. We also have subscribed the pledge. We have already sent our commitments, and I hope that within the work that we're carrying out today, we will be able to inspire other stakeholders, and maybe they will also be in the following days or weeks. So thank you. We will share your presentation. And well, I hope that we will come back soon with new adventures in the tourism sector for sustainability. Okay. Thank you very much. Thank you very much for listening to me. And have a nice day. Okay, thank you. Molt bé. Ara la Blanca Foig i jo us compartirem una presentació. Tenim un canvi d'última hora, com sempre passa, perquè tenim un dels ponents que havien de parlar després que haurà de parlar abans. I llavors us proposaré que nosaltres començarem amb la presentació i quan sigui el moment de que l'altre ponent entri perquè també es connecta, pues interrompim i després ja farem, ja acabarem la presentació en un altre moment. Ens anem adaptant. ¿Vale? Bueno, per començar, jo us volia treure un parell de dades, no moltes, no us espanteu, però que crec que són rellevants i significatives. I és, hi ha un estudi d'UNEP que diu que el sector del turisme genera 35 milions de tones a l'any. I a les projeccions que fan al 2050 és que en termes d'energia, aigua i emissions de gasos d'efecte hivernacle, creixeran entre un 131 i un 154%, aquests tres vectors. Vale? Però el de residus, la previsió és que creixi un 251%. O sigui que la xifra és molt, molt rellevant i espanta. I si anem a mirar les dades de Catalunya, les dades del 2020 indiquen que a Catalunya generem 511 quilos per habitant i any. Això és superior a la mitja europea, que és de 492. I si mirem l'evolució que ha tingut la recollida selectiva a Catalunya, que no és l'únic indicador rellevant, però és la base perquè després els materials, els residus, esdevinguin recursos, diu que hem arribat a un 49,5%. Vale? Si mirem la sèrie històrica del 2010 i 2020, la millora que hem fet en 10 anys és del 5%. Per tant, és molt, molt poquet.
i tenim present l'objectiu europeu per a l'any 2035, que hauria de ser el del 65%, això vol dir que els esforços que hem de fer són veritablement importants. Bueno, això era com la nota així dolenta. La cosa bona és que en l'estudi sectorial que es va fer pel sector turisme arrel dels documents que donen suport, diguem, a les organitzacions que implanten EMAS, el benchmark en temes de residus que es va identificar és inferior a 0,6 quilos per client i nit. Per tant, això vol dir que es pot fer. Els millors de la classe ho assoleixen. Bueno, i ara mirarem quins reptes hem identificat, quines barreres i obstacles i algunes de les bones pràctiques, perquè les altres també les aniran presentant a la resta de ponents al llarg del dia. I sí que dir-vos que la jornada és d'economia circular, però l'estudi està basat, l'abast de l'estudi és de residus i recursos, perquè és un projecte de l'Agència de Residus. Però no estem, diguem, ignorant que l'economia circular, evidentment, inclou més coses. Llavors, començarem i a les 35 ens donaran el Gregori, que està ja controlant, ens avisarà, perquè haurà d'entrar l'altre ponent, però anem fent. Vale? Pues... Mauro, gràcies. Ah, no, perdona, ho tinc jo. Perdona. Està aquí. Vale. Llavors, una de les primeres barreres que vam identificar és la llei de turisme de classificació. Vale? Per què? Perquè hi ha coses que diu la llei que no faciliten que s'implantin determinades bones pràctiques. No? Llavors, això evidentment és una cosa amb la que vosaltres us heu de fer com zigzag perquè teniu aquesta normativa i moltes altres d'altres coses i combinar-les no és fàcil. La cosa bona, l'oportunitat, és que la llei de turisme està sota revisió i una de les coses, de les sinergies que van sortir d'aquest projecte és que és essencial que en aquest procés de revisió, a banda de l'administració competent en tema de turisme, també hi participin altres administracions, com en aquest cas l'Agència de Residus o altres administracions amb competències mediambientals, per tal de que quan es redissenyin, es revisin aquests requisits, es tinguin en compte aquestes necessitats. I per tant ja us arribi un plat preparat i no haver de fer maniobres per complir amb coses que a vegades són no compatibles entre elles. A nivell d'aquesta llei cal fer una revisió dels requisits des del punt de vista tècnic, també aportar una clau d'interpretació dels mateixos, perquè hem detectat que a vegades el requisit tal com està descrit no deixa clar quin marge de maniobra tens per complir amb aquell requisit. I també és una bona pràctica que s'incloguin guies dins de la pròpia llei o en annexos per tal de donar una correcta lectura als requisits i afegir també criteris de sostenibilitat. Hem fet un estudi comparatiu i hem mirat la llei de classificació turística a França, Itàlia, l'estatal, la de Regne Unit i la de Hotel Stars Union Classification, que inclou 17 països de la Unió Europea. I hem anat veient quins tipus de criteris tenien uns i altres. I jo crec que, evidentment, no hi ha ningú que sigui perfecte, però sí que és interessant agafar les coses bones de cadascú. I hi ha coses que a vegades ens sorprenen, com per exemple a França. A França es donen punts extres per accions de prevenció de residus que dugui a terme un hotel. O sigui, això et dona punts en la teva classificació. No? Aquí, a vegades, en canvi, donem punts si poses més amenities i més coses en l'habitació. Llavors, potser aquí hauríem de trobar, no?, la direcció cap a on volem anar. I a França, per exemple, diu explícitament que l'hotel ha de disposar d'un sistema de recollida selectiva per als residus de la clientela. I això s'inspecciona i si no hi és s'ha de donar una justificació de per què no hi és. Vale? Aquí a vegades encara estem com és obligatori, no és obligatori, després en parlarem, però en la zona grisa, no? Que no ens acabem d'aclarir. I després, per exemple, a Anglaterra posen en els criteris posen uns apartats específics de bones pràctiques de sostenibilitat. De cada apartat, de cada secció en la que expliquen els criteris. I després, a nivell de Hotel Stars Union, per exemple, hi havia un criteri que
que posa molt en valor l'oferta de productes regionals, però diu que ha d'haver-hi una oferta molt important, ho diu d'aquesta manera, no? Per tant, ja el tema de proveir-se a nivell local li dona un pes important. Després tenim la dificultat de conciliar diverses normatives. Hem posat la foto de l'oli d'oliva perquè és una que és com la típica de tothom i que quan parlem amb les persones del sector diuen, bueno, clar, és que per una banda hem de reduir residus i per l'altra surten aquestes coses. I és veritat, passen aquestes coses. Llavors, el repte aquí, més que l'oportunitat, és que hi ha d'haver-hi una millor coordinació entre les administracions competents per tal de que no passin determinades coses o si passen com a mínim explicar-se el per què, el com i ajudar a la seva implantació. Cal molta creativitat per superar aquests reptes. A vegades no és molt fàcil trobar una solució per complir amb tot i a vegades també pues, caldrà assumir alguna limitació. No? Això també ho hem de tenir en compte perquè per moltes de les coses que hem vist durant el projecte, a un cert punt hem topat i dient, bueno, avui en dia la solució no hi és o no la trobem per ara. Vale? Després, una altra barrera són els estàndards de qualitat. En aquest sentit, al llarg del projecte, el grup pilot són 5 establiments. Des d'un hostal fins a un hotel de gran luxe, hem agafat categories diferents perquè cadascú té una clientela, una operativitat diferent, etc. I, per tant, els reptes poden ser similars o els mateixos, però les solucions no sempre són universals. I llavors, un estudi interessant que hem fet és mirar què indicava l'estàndard de Leading Hotels of the World, que és per a gran luxe. Aquesta categoria d'hotels, 5 estrelles i gran luxe, són els que més ho tenen complicat per complir amb determinades coses, perquè normalment l'estàndard és molt més exigent i potser s'assumeix que el client ha de tenir de tot, no? I llavors això no és molt, molt circular. Però la cosa interessant, i que crec que és una oportunitat, és que aquest estàndard, que és tan exigent i tant de referència per al sector del gran luxe, ha inclòs moltes coses que ja van en la línia de la prevenció i la reducció de residus i de l'economia circular. I a més, hi ha un apartat específic de sostenibilitat i a finals de l'any passat han adaptat aquest apartat de sostenibilitat, fent-lo encara més exigent i ha entrat en vigor ja al gener d'aquest any. Per tant, hi ha moltes coses que els hotels de luxe pues, caldrà canviar-les molt ràpid, no? I a més estaràs ajudat, en aquest cas, per l'estàndard que ho afavoreix. Vale? Algunes de les coses peculiars que he vist és, per exemple, que les sabatilles que es posen a l'habitació no han d'estar embolicades en plàstic. Per tant, Blanca us ha portat un exemple, no és de ningú de vosaltres. I No, dels hotels pilot no. Vale. Bueno, aquest seria un exemple d'unes sabatilles en un hotel gran luxe, no? Una part d'unes sabatilles bueno, d'un sol ús normalment, perquè el client les deixa ja que s'acaben llançant. Té una bolsa de plàstic, més una altra bossa molt elegant, però que també és de plàstic. Val? Per tant, estem generant uns residus per posar-nos unes sabatilles un o dos dies. Sembla que és poca cosa, però allà a l'entrada heu vist que us hem posat, tu dius, Jordi, és la festa del plàstic, no? Una sèrie d'objectes, uns quants, no tot el que hem anat treballant durant el projecte, perquè aquestes coses que a vegades es veuen tan mones a l'habitació, quan les poses aquí i veus quant pesa cadascuna, tot i que són pocs grams, la xifra després és rellevant i ja no l'ueixen tant, no? Quan veus el que representa a nivell de residu. Un altre criteri que s'ha actualitzat és, per exemple, que el canvi de llençols i tovallons, que abans era com per defecte i si el client volia que no li canviessin, ho deia, ara és al contrari. És per defecte no es canvia i tu, client, dius. No? Per tant, estan canviant coses, és un bon moment. I això és un tema que afecta al sector, a les empreses,
però també a la clientela, o sigui, tots ens hem d'anar adaptant a aquestes coses. I l'altra també que jo he trobat així com mítica és que la roba neta de bugaderia de client, quan torna, no ha d'estar embolicada en plàstic. No? Per tant, bueno, sembla que no, però mica en mica van canviant les coses. Per tant, aquí tenim una oportunitat. Després, el marc normatiu. Llavors, jo aquí he posat oportunitat, clar, aquest projecte el vam començar a inicis del 2020, s'havia d'acabar, aquesta sessió l'hauríem de tenir, d'haver fet fa un any, i per la pandèmia i per tot s'ha allargat. No? Entremig han passat moltes coses, la normativa ha sortit, i ja potser no és una oportunitat, sinó un pusher. O sigui, ara hi ha moltes coses que ja s'han de fer, i coses que els hotels han fet abans de que entressin la normativa en vigor i que ho han fet. Vale? Llavors tenim el marc normatiu estatal de residus, envasos, economia circular, també tenim la normativa catalana en matèria de prevenció del malbaratament alimentari, que ja ens donen un marc per treballar. Ara, ens queda pendent que està entre mans de camí la revisió de la nova llei de residus a nivell català, quedarà pendent a veure com quedarà el tema de la reutilització, que és un aspecte que sempre hi ha hagut conflicte per entendre si una cosa que tu dones, etcètera, de residu no ho és, jurídicament això com es contempla, com es gestiona, que les empreses no tinguin problemes, que tot funcioni i es normalitzi. I l'altre, el tema de la manca de comunicació clara i unívoca sobre la segregació de residus generats per la clientela, que era el que us dèiem, no? De que tenim molt ben assumit que els residus que genera l'hotel, el personal de l'hotel, es fa una segregació i les coses que passen a l'habitació de l'hotel, doncs en principi la clientela llença com vulgui, no? A les coses. I interpel·lar a l'administració... que fan bé canvis d'interpretació moltes vegades, no? Però, en principi, el requisit existeix. És veritat que per prevenció de riscos laborals el personal de pisos no pot separar les coses que la clientela ha posat dins d'una paperera, però això no eximeix a l'hotel de posar els mitjans perquè el client pugui fer la recollida selectiva. De fet, dintre d'aquest projecte hem fet algunes preguntes a l'administració d'interpretació de norma, perquè al final les normes, bueno, els que no sou juristes, perquè els que som ja sabem que les coses no són blanques i negres quan parlem de normativa, doncs cal una interpretació i al final també és l'administració competent la que ha de donar aquesta interpretació. Val? Jo crec que dintre del projecte hem tingut dues versions, una molt positiva i una negativa. No? La positiva seria aquesta, no? Que quan hem preguntat si els hotels estan obligats a que el client pugui separar els residus que generen ells, ens han dit que sí. Per tant, veurem que, bueno, dintre de bones pràctiques, doncs veurem com podem fer perquè el client participi. Està clar que no podem obligar amb una pistola, no? Però sí que participi a fer aquesta segregació o faciliti aquesta segregació. Val? Afegeixo ja la negativa que ja s'ha parlat abans la Maria, de barreres quan hem parlat de temes de turisme, és que quan també hem preguntat el tema d'amenities, no? Perquè també la llei diu que han d'estar a disposició del client unes certes amenities depenent a la categoria de l'hotel, doncs ens han respost que, bueno, hem preguntat si havien d'estar a l'habitació o podien estar, no? Doncs a la recepció i que el client es pogués demanar. La resposta en aquest cas ha sigut de no, han d'estar a disposició a l'habitació. No? Per tant, aquí és on també, quan diem de barreres legals, doncs hem de tenir en compte totes aquestes normatives o potser també la interpretació, perquè la llei també dona joc a dir, bueno, disposició, en lloc diu que sigui a l'habitació, no? Diu a disposició només. I després l'altra oportunitat que tenim és que a Catalunya existeixen sistemes de bonificació relacionats amb a la gestió de residus i, per tant, quan un establiment fa les coses bé, etc., pues, té una reducció. No? I això és una bona cosa. Crec que és interessant que aquestes bonificacions també, potser el seu esquema es vagi millorant i aprofitar, no?, a potenciar aquells punts febles que avui en dia tenim per tal de que la bonificació pugui ser una manera també d'empènyer cap a una determinada direcció i així tothom hi surti beneficiat.
i premiat qui ho fa bé. Després tenim una sèrie de barreres operatives que ens hem anat trobant. Una és, per exemple, la recollida selectiva a l'habitació. Si es fa, moltes vegades els carros de pisos no estan adaptats. Per tant, tu tens separada l'habitació i després no hi ha per posar. No? Llavors sí que és veritat que les empreses més conegudes de carros, que venen a tot arreu del món, pues han anat adaptant els carros perquè puguis tenir més d'una bossa o caixes, hi ha diferents sistemes. Però també és veritat que a vegades, si tu tens un model i ja no, aquest model ja no ho fan, etc., pot ser que l'enganx no sigui igual. Però hi ha maneres també de superar això. Jo crec que amb una mica de creativitat per part de les àrees de manteniment, això és solventable. Però és una realitat. Després hem trobat alguns productes, fins i tot que estan sortint a nivell professional, com els draps encerats, que suposo que algú a casa els ha fet servir, aquests de teixit de cotó amb cera d'abelles per tapar coses, no? Per determinats productes es poden fer servir, però clar, això no es pot rentar en el rentavaixelles, després els has de secar, les cuines dels hotels no estan fets per tenir coses per secar i llavors és complicat. A més que no siguis una petita casa de turisme rural, un allotjament petit on hi ha un control, diguem, més directe de les coses i una gestió potser més... que no has de servir tants de números i per tant et dona temps per fer les coses. I després, també alguns envasos, algun d'aquests reptes que us deia, envasos no eliminables, perquè hi ha el tema de garantir l'absència de contaminació creuada entre determinats productes o les dificultats per garantir l'higiene o la percepció de l'higiene que pugui tenir el client amb determinats productes. Per exemple, us hem posat la foto de l'habitació perquè una sucrera al bar és perfecta, es pot fer servir i no passa res. A l'habitació hi ha aquesta barrera de que a veure si algú ficarà la cullera, si el client que ve després, tot i que estigui neta, entendrà que aquesta sucrera no l'ha manipulat ningú. No? Per tant, encara hi ha alguns productes que no és fàcil trobar la solució. I després, barreres a nivell, les hem anomenat culturals. Vale? Per una banda, tenim la resistència al canvi. En el sector, com en qualsevol altre, costa canviar les coses, tenim una inèrcia de com s'han fet les determinades activitats i processos, i canviar és com, bueno, un moment, no? Hi ha un cert punt de conservacionisme, no? Abans de canviar les coses, que es retroalimenta d'altres coses, com per exemple el que dirà el client, vale? O el comportament de la clientela. En alguns hotels, algunes de les bones pràctiques que hem plantejat no eren viables perquè pel tipus de clientela o els productes o les solucions que fins ara havíem trobat no són, per exemple, a prova de vandalisme o de determinades actes incívics que pugui tenir la clientela, no? O que simplement desapareixen, no? Per tant, també hi ha aquest condicionant. El que dirà la clientela, sempre abans de canviar alguna cosa, és a veure si li agradarà o no. Una de les coses que crec que hem entès en el projecte és que mai farem contents a tothom. Quan canviem alguna cosa del punt de vista mediambiental, les persones més sensibles ho apreciaran i hi haurà persones que no, però el canvi s'haurà de fer perquè hi ha moltes coses que canviaran. No? I en aquest sentit, després ho parlarem, un tema important serà l'acció conjunta. Després, a vegades no comuniquem tampoc els canvis o no sabem explicar-ho perquè el client ho entengui d'una manera que no deixem de cuidar-lo perquè fem aquest canvi, no? Sinó que al darrere hi ha un valor afegit i potser també aquí hi ha una manca de correcta comunicació. Després, l'adaptació a la clientela a determinats aspectes de la innovació tecnològica, que no sempre avui en dia hi ha moltes... dispositius, coses que poden funcionar d'una determinada manera, però no tots els clients estan adaptats a funcionar, no?, amb aquestes noves tecnologies. Per tant, hem de créixer en aquest sentit. Una altra barrera important és la necessitat de formació del personal, en particular en temes de compra verda i circular. Compra de tot i és molt difícil en el mercat identificar informació, proveïdors... hi ha un dispendi de temps en aquesta cerca i, a més, també no és fàcil sempre trobar
o entendre la informació que et dona el productor, i a vegades hem vist que ha comprat coses amb bona fe, pensant que era un més correcte des del punt de vista mediambiental, i no ho era. Deixa'm afegir amb aquest punt, que dintre del projecte també vam fer una formació de compra verda als responsables de compres dels hotels, i la veritat és que jo personalment vaig trobar una barrera molt important actualment a l'hora de saber justament això, no? Si estem comprant bé, què estem comprant, perquè fins ara ens movíem molt amb els decàlegs de compra verda, no? Que eren com molt fàcils, però ara amb tota la normativa de plàstics ens trobem amb un problema gordo per entendre quin material és, què és biodegradable, què és compostable, què va a cada contenidor, si aquest biodegradable o compostable l'haig de tirar a l'orgànic o no. I a l'hora de compres tot això, la veritat és que s'està tornant molt complicat, no? També si amb aquest envàs li haig de publicar la taxa de plàstic o no. Així que també jo crec que és un repte i una barrera, o hem identificat en aquest cas potser una necessitat de remoure i de fer documents clars perquè Compra sigui capaç d'assolir aquests reptes davant dels plàstics, sobretot. I després també el disseny envers la circularitat. Hem parlat de que moltes vegades quan hi ha renovacions o canvis als hotels, el tema del disseny entès com a estètica té un pes molt superior a moltes altres factors o aspectes del disseny. Un bon disseny hauria de ser sostenible, circular, funcional, no solament que sigui bonic. I això encara costa d'entendre, i moltes vegades les persones responsables dels establiments xoquen amb la persona que porta el projecte de renovació, i ara ja ha sonat el d'alarma, ¿vale? De renovació, perquè qui porta la veu cantant és el dissenyador o dissenyadora, i per tant aquí després ens trobem amb situacions que després és difícil de resoldre o d'arreglar, perquè estan fetes amb un criteri i això no facilita l'operativa de l'hotel. I l'altra és la manca d'acció conjunta, o sigui, a veure, és difícil canviar les coses i necessitem frontrunners. Els frontrunners són els que corren amb el risc de tot, perquè són els primers. Però si hi hagués més acció conjunta, els canvis serien molt més ràpids i menys dolorosos per cadascun dels establiments. I a més, també la clientela s'adaptaria molt més ràpid. I llavors, oportunitats per tancar ja amb aquesta transparència. Tenim les temàtiques mediambientals, ara que tenim cada cop més pes en els mitjans de comunicació, sobretot arrel de la pandèmia. Això és una oportunitat per comunicar, i això de que quan vas de vacances pots fer de tot, doncs potser ara és més fàcil dir pots fer de tot, però cuidant la destinació, no malbaratant recursos, no? O sigui, pots gaudir de moltes coses, però això no vol dir que no hagis de cuidar també tu la destinació, no? A nivell de clientela. I també hi ha moltes guies i criteris de compra verda creats per diverses administracions, i per tant hi ha una part de feina ja feta que es pot aprofitar. Ara tindríem la part de les bones pràctiques. Bueno, encara ens quedaven algunes barreres i les bones pràctiques, però, Mauro, tenim ja el Robert connectat? No? Me haces y voy, vamos sí. Haciendo o a ver si puedes acabar barreras. Vale, pues a nivel de barreras de mercat, és difícil trobar productes al mercat o a nivell local a vegades. Manca de preparació i resposta d'alguns segments de la cadena de valor, després ho veurem, hi ha proveïdors que no estan potser preparats per donar resposta a les vostres necessitats, i malauradament hi ha coses que costen molt poc com a preu i que venen de molt lluny i que tenen molt poc valor afegit, no? I llavors això també és una barrera a l'hora de veure els preus, perquè no s'internalitzen els costos mediambientals que tenen aquests productes. Barreres de finançament, d'infraestructures i logística, a vegades per recollir. Hem fet, hi havia una iniciativa molt xula abans de la pandèmia per la recollida de suros, de taps de suro, que durant la pandèmia va haver de tancar, i van fer un projecte per veure què es podia fer amb els taps de suro, per fer aquell rodillo que serveix per a l'spa, per quan fan els massatges. Està fet amb suro reciclat i es necessiten 550 taps de suro.
però la recollida dels taps de suros és un problema, no hi ha un lloc per poder-los portar i concentrar, diguem, el material perquè després alguna empresa interessada el pugui recollir, reutilitzar, etc. I després el tema de la pertinença a un grup. Quan és, ja està, vale, quan estàs en un grup hoteler, decidir les coses o canviar costa molt perquè has de portar el teu canvi molt a dalt abans de que ho acceptin i això no sempre és fàcil. Però també té un altre punt positiu, és que quan un grup decideix canviar una cosa, té un gran impacte perquè ho canvia en molts establiments alhora i, per tant, en aquest sentit també és positiu. Vale. Sí, està? Vale. Pues ara farem un break i canviem. Robert? Hello, Robert. Hi. Good morning. Good morning. Thank you for being here. So we have now Robert Milder from Van de Sand. I think he's going to explain you a very interesting good practice from the furniture sector. Thank you. Well, good morning. Yeah, thank you. Thank you, Maria. Again, good morning, everyone. My name is Robert. I'm the founder of Van de Sand Innovations. We make affordable, sustainable and circular furniture made from several recovered waste streams. Next slide, please. Yeah, like I said, Van de Sand is a brand. We are focusing on the circular economy and on several waste streams to make really nice high-end furniture. We always check different kind of industries for all kind of waste streams that we can implement in our projects. Next slide, please. Our focus is really on sustainability, from linear to circular. Our approach is based on the principle that waste does not exist. So we already make sure that during the process of the design, that every piece can be taken apart and every part of it can be reused in our manufacturing process. So that's why all the materials are secured in a circular economy system. Next slide, please. Next slide. For example, this is one of our furniture pieces, the Toronto collection. Next. An average piece has approximately 2 kilograms of clothing materials. Next. 2 kilograms of denim, that's the foam, what is interior. The clothing is used to make new fabrics again. So as you can see on the outside, there's a really comfortable feeling. Next. An amount of plastic, approximately 20 kilograms every piece. That's the inside structure frame. So if you can imagine your furniture piece at home, that's mostly made out of wood. I developed something new that we can replace the wood for recycled plastic, get it from land and ocean. And we designed it like this, that it can be a part again and used again as a resource for a new frame structure. Next. And approximate 4 kilograms of metal cutting waste. You can see the arms. This is actually also finished with a copper finish, also recycled copper powder. If you have from the metal industry, they always have waste. And whatever waste is available, we always make sure that that's a stable line of waste, of cutting waste or whatever. That's how we make our design. So we always can continuously using the streams. Next slide, please. Like I said in the beginning, as we ensure that it's already determined from the design stage, that each component can be reused as a raw material. So our customer from now becomes our supplier for the future, which means if you buy a furniture piece from us in 5 or 10 years, whenever you want to remodel your house or your property or your hotel, we can make an agreement that we take everything back.
so we can use all the materials again for the loop. So we really end the waste of furniture. Next slide. And that's how waste is transformed into a luxurious lounge chair. Click, please. You can keep on clicking now, because this is examples on how we do. For me, it was really important that when we started making the furniture, that it has to be implemented in every kind of area. So you don't see straight away that it's made from recycled materials, but it's just actually a part of our social life, that you just come at home, you sit on a furniture piece, yeah, like you used to before. Next, please. You can keep on going. Sorry. Yes, next. These are examples of the chair. Besides that, next slide, please. We have sofas. Yes, that's different kind of ideas. We make everything by order, so customers can also come to us and say, we have this design, and we figure out the right resources, and we make a nice end product of. Next slide. Also for projects, this is an example in Costa Rica. Next slide. This is a sample from the municipality, the local municipality, the government from the US, the ocean project, and right underneath is the bank of ABN in Holland. As you can see, there is no different by normal furniture. And anyway, it's completely circular and made out of several waste streams. Next slide, please. For the consumer market, which you can see a normal sofa inside a house. Next. Or the outdoor furniture. Next, please. Yep. Another inside sofa and another inside sofa. Next slide. Next one. Yeah, like I said, we make sure that that our furniture really fits in our environment. So the quality is really high end. We don't do any concessions on this stage. But we had some difficulties on being recognizable because, yeah, you cannot see it from the outside. It's made by us. We have a few furniture pieces which is recognizable by the green leg. We were one of the first who tried to make sustainability into comfort and luxury in the furniture industry, and by making a mark on the quality of sustainable interiors, we came up with the green leg. Maybe someone Louboutin with the red sole heel shoe. Next, please. You can see under the we make something similar. Next slide, under the furniture pieces. So it's some pieces are recognizable with the green leg from the inside. If you pass by, you see straight away that is from Van der Zand. Next slide. And of course, we strive to do sustainable development goals. Life below water, plastic waste, we try to catch it already before it goes into the ocean. Live on land, cleaner. And so we have more of these items that we follow. It's really our basic structure from our company. Next slide, and that was the end. Thank you. Are there any questions? Thank you, Robert. Alguna pregunta? Yes, you will have the presentation also Roberts. Any other? Okay. One moment, Robert, there's one question here. Yeah. Hello, yes, I would like to know if you have some stores here in Barcelona or in Spain in order to check all products. Not yet. We mostly are, we are based in Holland. We now try to enter the several kind of markets, including the consumer market. Our focus was really on the project market from the beginning. As we all know, during Corona,
COVID, all the offices got closed and all the banks got closed, so we had to shift some things. But we are thinking about expanding to including Spain, and also thinking about the manufacturing process. We now do everything from Holland, but we are thinking for the future to have projects in other countries, because we can do the same as we do here, working with local resources, local people, to make high-end furniture. So we don't, if it's then in 5 years at the end of life cycle or longer, I mean, the furniture can last longer, but if they want to change already, that we don't have to ship the furniture all over the world, but we can work locally with partners. But yeah, I really hope soon that we can open something in Barcelona. Any other question? No? Okay, I think that's... Ah, yeah, there's one, sorry. Maria Jose. Hello, thank you for your presentation, it was very interesting. I would like to ask you if the public administration are interested in your projects, in your products, and they buy in public public procurement, if they buy your products. Yeah. As an example, you saw one of the pictures had that was from the municipality. We make the same agreement that after the end of life cycle, we buy the products back. But if it's something in another country, one of us is coming and we agree with the designer. We can also work on a tender part. But the thing with the tender is that, In my opinion, it's still a bit behind, because circular economy can be really far. And a lot of manufacturers, they stay a bit behind, I believe. And it's all okay, because we all go there, but I believe that the whole tender process can be on a higher level if it's regarding to circular economy, as long as people really think about circular economy and not extending the linear line. Because just taking a chair out of a building and just put a new cover and put it back, it's only an extension of the linear economy, because you need to go somewhere with your cover. Again, if someone is interested, someone from us will come and we can provide you all the information, and we show you a sample piece. We can show you what we do, and we can even check waste streams. Locally, for example, if it's Barcelona, we can check, okay, this is available. But we're always going to check up front, like if there's an industry cannot use themselves their own materials. So not that they use us as a company on some greenwashing. So yeah, we have a product, we can give it to them and you make furniture out of it and it's a done deal. So that's how we work. Was it answering your question? I think there's another question, Robert. Hi, Robert. Okay. Alfred Barra from the West Agency in Catalonia. My question, you have said that your customers become your suppliers some years after the sale. Yeah. You have also mentioned that you are working, you create new pieces out from waste. According to the Catalan legislation, only companies that are registered as waste managers can get waste and treat it. So only waste managers can do this. Companies that are registered as waste managers. How does this work in the Netherlands? Is that the same? You are also working as waste manager, or the issue is completely different in the Netherlands? Thank you. No, the issue is completely different. And like I said, we are not a waste management. We're not a recycling company, but we collaborate with recycling companies, because at the end they do the cleanup. We collaborate also with pickup companies or organizations who pick up the recycled plastic from the streets, which is still there, unfortunately. But we collaborate with
recycling company, so we also assure that we get the right material and we don't get chemical waste, all that kind of stuff. So we can meet all the regulations. And I understand that's in some countries that's a bit different, a bit difficult. But at the end, we can do all the certifications, including with recycling companies, that we make sure that we have the right streams. Not sure if this is the answer to your question, but yeah, that's how we always work. I worked like this for projects in the US and in other, because at the end, that's quite funny. In the other side of the world, there is plastic coming from Europe. You understand? It's because of the ocean, it floats over there. So you work with the same kind of materials. The only thing is the recycling company need to be really stable and secure and no cowboys, like I said, like this, that they just do whatever they want. So there's a lot of negotiation, a lot of talking with the right streams. And regarding to other ways, like cutting waste from metal, we just collaborate with metal companies in the neighborhood. Because normally, if you have metal waste, they can melt it again to a new metal, but we skip that part, trying to use all the waste in that sense. Yeah. Just to be sure that I understand, you get the pieces back and then you send them to these other companies that collaborate with you, and to get the materials again, and then you create new pieces. But you get the pieces back from your customers directly. Yeah. We get the pieces back from the customers directly. We take them apart. And for example, if the plastic part from the inside structure needs to be recycled again, we go back to the recycling company. Or if you have the foam part, we use recycled foams and bio-based foams, we can use them ourselves again. So we don't have to go through all that process. But it's only if we have parts which are damaged or whatever. But you have to see it this way. The inside structures also make like some kind of a puzzle piece. So every piece can be separated and we use again. It's only that recycling companies come there again if it's necessary. But indeed, we take the parts back. Thank you. Thank you, Robert. There's another question. You're welcome. You are being very successful this morning. Wait. Hi, Robert. This is Jesus. Congratulations for your business model. Looks like very well rounded. Thank you. I'm just curious about one thing, which is, so far, if I understood it correctly, you need certain technical processes in order to make the waste usable for your products. Correct. And therefore, probably the costs are pretty high, and that's why you work in the luxurious niche of your sector, which is luxury furniture. Yeah. Do you see in the foreseeable future the possibility to translate that to a massive scale, or at least a higher scale, in order to produce something with the same amount of circularity, but more affordable to the masses? Yeah, I see definitely. You're completely right. We aim to the mid high end range. It's all because the whole process is more expensive than the traditional way. But for us, it's really important to manufacturing in our own country. That's already a thing, or in a country where we can do business with in the future, if we have projects or if we want to establish something, like for example Spain. But I really foresee that the prices go down. I mean, like I said, it's really important, this line, that the customer becomes our supplier, meaning that the supplies are going to be cheaper than it is before. The whole process is cheaper than before, because we have everything under control. Not only we, but all the partners around us, because circular economy is all about partners. We cannot do this alone. And I understand we are quite on the high market, but you have to realize that any other brand, high-end brand or whatever, yeah, we have the same quality. That's already something to compare.
But it's also that if the process can be more stabilized and we have more collaboration, then the price can also go down. Now we not only in the niche of the customer, but we're also in the niche of the manufacturing. Understand? And also in the niche in the customer, like I said, the government still need to convince, a lot of people need to convince that it's possible. And then, yeah, if you have more customers in this way, we also have more that can lower down our costs. So it's a whole process, but I always see myself as some kind of a Tesla within the furniture industry. They made the whole world of the automotive industry. They changed the whole world, and we do something with the furniture industry. But the Teslas were really expensive in the beginning, and now they have already cheaper because they can do more. Okay, thank you, Robert. Any other question? You're welcome. No? Okay, so you said that you want to interact with local stakeholders. Today, yeah. Here we have a representative from the furniture cluster. So I will put you in contact because I think that you could, for sure, there's an opportunity for future synergy. Great. Okay. And also for the hospitality industry is really interesting. Okay. Thank you all. Thank you, Robert. Thank you. Femal coffee o femal... Femal coffee? Sí? Està tot preparat, no? Vale. Pues, femal coffee. Després tornem i ja organitzarem la resta de la sessió. Vale? Moltes gràcies. Fins ara. Tenim connectat.